El projecte de la futura Ronda Nord de Figueres avança amb l'adjudicació de l'estudi informatiu per a la construcció d'un túnel que connectarà l'avinguda Salvador Dalí, concretament el carrer Port Lligat, amb l'estació de l'AVE Figueres-Vilafant. Infraestructures de la Generalitat de Catalunya han seleccionat l'empresa Ingenieros Emetres SLP per dur a terme aquesta fase del projecte, amb un pressupost total de més de 170.000 euros i ben clos. El termini per la presentació de l'estudi és de 12 mesos, durant els quals es preveu analitzar les millors opcions tècniques i ambientals per a aquesta infraestructura. L'estudi informatiu és un pas previ essencial abans de la redacció del projecte constructiu. Al juliol passat, la Generalitat de Catalunya ja havia adjudicat l'estudi d'impacte ambiental Eurogeotècnica SA per un import de 55.000 euros, la qual cosa indica un compromís amb la sostenibilitat del projecte. La Ronda Nord es desenvoluparà en tres fases. El tram que va de l'avinguda Salvador Dalí a l'estació de l'AVE serà executat per la Generalitat, mentre que l'Ajuntament de Figueres treballa en dues fases addicionals. Les dues fases que gestiona l'Ajuntament inclouen el tram des de la carretera de Llançà-Portbou, la N260, fins a l'Aigüeta, la C252, i un segon tram que anirà de l'Aigüeta fins a l'Hotel Empordà. S'espera que l'any vinent es pugui aprovar el projecte executiu de la primera fase i que les obres comencin el 2026, amb un pressupost estimat de 6 milions d'euros. Aquesta infraestructura es considera imprescindible per millorar la mobilitat i reduir també el trànsit de vehicles de pas al centre de la ciutat, una necessitat urgent per la ciutadania figuerenca.